Hola, sóc en Xavier Hortes, coordinador del curs de residència clínica en podologia, un curs que ha nascut aquest any des de la nostra escola, pioner a l'estat espanyol, en el qual els nostres alumnes s'introdueixen a diferents centres de podologia, en institucions pioneres, potents, o que nosaltres hem signat convenis de col·laboració, perquè els podòlegs joves tinguin experiències que normalment d'una forma individual a consultes privades a les seves clíniques no tindrien. La podologia és una professió merament liberal que fa que els agressats tinguin que treballar pel seu compte amb la inseguretat que sobretot al principi moltes vegades això els hi genera. Nosaltres, amb aquestes immersions que fan a diferents centres, cosa que és molt novedosa i única, sí que existeixen residències clíniques a universitat, però on aquests alumnes només estan a la clínica universitària, a diferència d'aquest format, nosaltres tenim el format de diferents institucions. Bàsicament, nosaltres estem treballant amb l'Hospital Clínic de Barcelona, amb l'Institut Universitari de Xeus, amb l'Hospital de l'Esperança i amb l'empresa de podologia especialista en podologia esportiva i biomecànica que és Podoactiva. Els nostres alumnes, a part de tenir una experiència en equip professionalitzadora, també els donem una formació perquè es vagin desenvolupant i tinguin la mentalitat de que la podologia ha de ser una ciència on es segueixi investigant. I també, aprofitant que nosaltres som una escola de podologia universitària, els fem una iniciació en el camp de la docència. Tot aquest treball ens recolzem en l'aula virtual, on periòdicament els podòlegs joves fan tota una entrega de històries clíniques, d'experiències, i van fent el que actualment es diu el seu portafoli. Al final, independentment, a part de tota l'experiència que tindran, això s'ha de plasmar amb tot un dossier que aquests alumnes tindran de tot aquest camí que han fet i fins i tot amb la publicació d'algun cas clínic molt interessant que ells hagin vist. Tot això es veu reforçat amb unes classes teòriques de metodologia de la recerca, de recerca bibliogràfica, que durant la primera setmana de la residència, abans de començar aquests rotatoris que fan de 4 setmanes, els hi donem.